Aquest nen robant els ous de l'arbre, aquest altre castigat o aquest recitant són alguns dels detalls que no es poden perdre del pessebre de Can de Bànol. En concret, aquestes són algunes de les figures que hi trobarem a l'escola pública de l'època, però és tan sols una de les escenes que hi trobarem representades. Una desena de persones sota l'aixopluc de l'associació cívica La Confiança han recuperat el pessebre que feia 5 anys no s'exposava. Un pessebre que va ser iniciativa de la ja desapareguda Associació de Dones del Roser i que l'han fet possible ara fa gairebé 18 anys, desenes de persones del municipi. Aleshores, bueno, vam dedicar-nos a anar a veure tota la gent que tenia un ofici, a la gent que tenia botigues, a les escoles, a tot arreu, i bueno, van tindre una resposta que ni nosaltres mateixes ens sembla que ens esperàvem. No? Aleshores, hi havia una persona que ensenyava a fer ceràmica russa, que sabia que es deia l'Anna Bravo, que ens va ensenyar a fer les cases. Vam fer les teules, vam fer les cases, ho vam anar fent tot, i després pues, vam anar a comprar les figures que ens havien encarregat, o sigui, la peixateria al peixater, el ferrer, tot, bueno, tots, i van començar a pintar-les. A banda de les cases i escenes, que no poden faltar en un pessebre, el de Can de Bànol compta amb un element real i local, la reproducció del pont de la Cabreta. També han implicat els alumnes de l'escola en la decoració de la sala d'exposicions, un espai que vol reunir la tradició més nostrada, com el tió i el pessebre, amb d'altres, de més forànies, com és la del Pare Noel. Aquesta entitat ha estat la responsable també de recuperar una celebració d'arrel del municipi, com és la Festa dels Elois, neixen amb la voluntat de reactivar-lo. A partir d'ara ens agradaria també recuperar les labors, les 1000 labors que Can de Bànol també organitzava, l'Associació de Dones ho organitzava, i és una proposta per a aquest any 2019. El pessebre de Can de Bànol es pot visitar fins al Dia de Reis en horari de tarda a la sala d'exposicions del Centre Cívic.